El cos d'agents cívics de Viladecans és un servei d'informació i conscienciació per fomentar les bones pràctiques de convivència a la ciutat. El projecte es va iniciar l'any 2007 i compta amb un equip de 12 agents cívics i una coordinadora. Facilitar l'entrada dels alumnes als centres educatius és, per exemple, una de les moltes accions que realitza les escoles de la ciutat. Els agents treballen a l'espai públic, parcs, places, mercats, àrees comercials, donant resposta i recollint de primera mà els suggeriments i les queixes de la ciutadania sobre incivisme i problemes en el mobiliari urbà, entre altres. El cos d'agents cívics són els encarregats de vincular totes les incidències i queixes als departaments de l'Ajuntament que han d'actuar per donar solució ràpida a les diferents problemàtiques. L'any passat, per exemple, van recollir més de 1.000 incidències, més de 500 facilitades directament per ciutadans. El cos d'agents cívics també tenen com a principal funció difondre campanyes d'informació i estan presents en actes i actuacions que es realitzen a la ciutat, com ara obres o inauguracions, entre altres, per donar resposta a les preguntes més freqüents dels ciutadans. La creació del cos d'agents cívics per l'Ajuntament ha suposat un pas endavant important. En la seva doble funció de recollir queixes i suggeriments i alhora difondre tota una sèrie de campanyes per la millora de la qualitat en l'espai públic, ha fet que els ciutadans cada vegada més vagin agafant una consciència cívica. El repte, però, és anar avançant en aquest camp, de fer complir les ordenances, de que la gent entengui que les ordenances municipals són la garantia de convivència en l'espai públic.